quadrats sempre comencen caminant endavant amb el peu dret i dibuixem primer dreta davant, dreta, esquerra, dreta, peus junts. Continua el mateix a la dreta. Dreta, esquerra, dreta, peus junts. Girem d'esquenes igual. Dreta, esquerra, dreta, peus junts i girem a la dreta. Dreta, esquerra, dreta, peus junts. Sí, sí, segue. Espera que us dic, fem l'estrella, jo la marcaré, fem el tros de la bateria i el compàs. Sí? Que s'enllaça amb el quadrat, i fem un quadrat enllaçat. Sí? Tenim clar? Jo ho explico primer i ho seguim amb el ritme. Sí? Em veu junts. Comencem el moviment de l'estrella, és peu dret, peu esquerra, tancar, tancar, obre dreta, obre esquerra, tancar dret, esquerra. Això es fa 4 vegades amb el moviment dels braços, que s'estiren com una estrella i tenim dreta, esquerra, baixa, dreta, baixa, esquerra. Dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra. Continuem amb la bateria. Tum, pa, tum, pa. Això és els punys creuats i braç esquerre en cama dreta, braç dret en cama esquerra. 1, 2, braç esquerre, cama dreta, braç dret, cama esquerra, 1, 2. Continua amb el compàs. La cama esquerra es queda enganxada al terra i la dreta gira, marcant els quarts. Tenim
1, 2, 3 passes, el cap mira a la dreta. 1, 2, 3, cap a la dreta. 1, 2, 3, cap a la dreta. 1, 2, 3, cap a la dreta. Anem a enllaçar la secció dels quadrats amb les estrelles. Peus junts i 1, 2, 3, 4, dreta. 1, 2, 3, peus junts. 1, 2, 3, peus junts. 1, 2, 3, peus junts. L'estrella, perdó. I 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, quarta vegada, 2, 3, 4, bateria, tum, pa, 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 tum, pa, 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 tum, pa, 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 tum, pa, pa, tum, pa, compàs, 1, 2, 3, cap, 1, 2, 3, cap, 1, 2, 3, cap, 1, 2, 3, cap, quadrat, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, peus junts. Comencem amb la secció del cotxe. Obrim la cama esquerra al mateix temps que agafem el volant i tornem al mig. Agafem la marxa de darrere, la portem davant, mirem amb la mà dreta a la dreta, mirem a l'esquerra, estirem les cames i tanquem. Ara, camino endavant a la dreta, braç dret, braç esquerre, m'espolso, pentino a la dreta, a l'esquerra, m'espolso. Un cop hem fet això, caminarem primer cap a la dreta, obrint les cames, fent cama dreta, cap a la dreta, tancar i mirar al mig. Obro i tanco, obro tercer cop i la quarta vegada tancar. Ara el mateix a l'esquerra, sobre la cama esquerra i vaig a l'esquerra i tanco, esquerra, torno, esquerra, torno, esquerra, torno. Aquest moviment va acompanyat dels braços que van en la mateixa direcció que les cames, sí? I fan al costat dret i tornar, sí? Fem tot junt i a la dreta, torna, dreta, torna, dreta, torna, dreta, torna, esquerra, torna, esquerra, torna, esquerra, torna, esquerra, torna. Per últim, quan hem arribat aquí, el que fem és com si ens traguéssim un jersei molt gran, primer amb la mà dreta, gran, i ara braç esquerre, gran, vigilant de doblar els genolls per no fer-nos mal, sí? És dret, esquerra, picar dos cops, dret, esquerra, i dos. Aquest moviment es fa 4 vegades.
dreta, esquerra, mantenint les cames flexionades i ara allargo el braç dret cap a l'esquerra, torno al centre, doblegant el braç i allargo el braç esquerre cap a la dreta i torno al centre. Aquest moviment es fa 4 vegades, sí? I va continuat de la secció de caminar al costat que ja hem fet i del compàs. 5, 6, 7, 8. I dreta, esquerra, allarga,